Remei Palos, la força de la bondat. A la València fallera i pirotècnica no es tiren coets per celebrar el naixement de la Remei, segona filla d'una modesta família de la plaça de Sant Vicenç. Neix a la matinada del dissabte 8 d'octubre de 1825. Els pobres són notícia només per als seus, però la gràcia del baptisme rebut a la parròquia de Sant Esteve serà per ella una font perdurable d'amor i de bondat. La Remei s'assemblarà a Jesús, la seva gran riquesa. Remei Palos Casanova esdevé una petita emigrant de 5 anys. Els pares s'instal·len a Barcelona, al barri de pescadors de la Ribera. Cal buscar noves oportunitats de treball. La nena està contenta quan va a la catedral del Mar, Santa Maria, pel bateig de la menuda Maria Dolors. La situació econòmica empitjora. La família ha de canviar de domicili. Va anar menys. Una gran tristesa. La Remei, només amb 9 anys, i les germanetes queden òrfanes de mare. El pare aconsegueix que les 3 petites entrin a la casa de Misericòrdia i ell ingressa a les milícies municipals de Molins de Rei. La Remei troba seguretat en aquest món pobre que les germanes terciàries de Sant Francesc omplen d'afecte i dedicació. Procuren que l'alimentació sigui abundant i sana, que la instrucció capaciti les noies per al futur i que la fe cristiana doni sentit a la seva vida. La nena té una predilecció especial per Santa Maria de la Misericòrdia i ella mateixa se sent protegida sota el seu mantell. Se sap que el 1840 va visitar al centre la reina regent Maria Cristina i quedà meravellada d'un xal preciós confeccionat per la Remei. Al preguntar-li què desitjava, ella respongué que volia ser religiosa. Al cap d'uns anys, la Remei entrava al convent de Recoletes de Madrid. Aquesta experiència no va reeixir, però li va resultar un ajut i la noia tornà a la Misericòrdia, que considerava la seva llar. Ara té 24 anys. La veiem travessant la Rambla, decidida, cap a l'església de Sant Francesc de Paula. Fa poc ha conegut el pare Josep Tous, que ha creat un grup jove a la parròquia. La vida de la Remei, dòcil a l'acció de Déu, és a punt de fer un gir. Qui és Josep Tous? Un capellà caputxí que, com tants d'altres, ha vist tancar el seu convent a causa de les persecucions religioses d'una època molt agitada a Espanya. Ha tornat de l'exili i ara per ara ha de viure a Barcelona, a casa dels seus pares. Havia nascut a Igualada, el 1811, i se sentí cridat a seguir l'Evangeli segons l'estil de vida de Sant Francesc d'Assís. Ara és capellà agregat a la parròquia de Sant Francesc de Paula. En paraules i obres fa realitat el lema franciscà: pau i bé. El projecte apostòlic del pare Josep Tous sortirà dels límits de la parròquia.
La seva obra per excel·lència serà la fundació d'un institut femení dedicat a l'educació de les nenes. Quina millor col·laboradora que la Remei? Estima Jesús, vol seguir-lo, donant-se del tot als necessitats, és senzilla, profunda, alegre i humil. Altres companyes del grup parroquial comparteixen els mateixos desitjos. La fundació es farà a Ripoll, al nord de Catalunya, que en aquell temps era una població que es refeia dels estralls de la guerra. La Remei i dues amigues han sortit a Barcelona i transiten per nous camins. Un llarg viatge ple d'esperança, en plena primavera.